Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. Comencem un mes d'allò més festiu. Hi ha algun lloc on no sigui festa durant el mes d'agost? Ja sabeu la dita, a l'estiu tota cuca viu. Festes a Sant Esteve de Palautordera, Sant Joan de Sanata, Cardedeu, Sant Antoni de Vilamajor. La tarda del dijous, dia 19 de juny, nós, Alfons, per la gràcia de Déu rei d'Aragó i per la gràcia dels homes fet gegant, també participaré a la cercavila de gegants de Sant Antoni. I jo també, sí. Jo no em perdo cap festa i tant que aniré i tant a Sant Antoni el dia 19, sí, que us pensava que no hi aniria, doncs sí. Amb l'Alfons, el Loreto, els xacaters, els grallers, farengresca, xerinola, ens ho passarem bé, sí, no hi falteu, el dia 19 a Sant Antoni, jo també aniré. I aquí, a Sant Pere, també celebrem festes d'estiu. El barri de Can Vila, per exemple, celebra la seva festa del dia 5 al dia 8 d'agost. El Centre d'Art La Rectoria ens convida el dia 12 a gaudir d'un concert i del 14 al dia 31 a poder visitar una exposició dels artistes residents al Centre d'Art. I el grup Tripaire també s'afegeix a aquest estiu festiu, amb el campionat de dòmino el dia 6, el campionat de botifarra el dia 7 i el de podrida el dia 21. Us podeu inscriure i trobar més informació als punts habituals, com Can Noguera i Can Pau. El Gran Quinto el farem el dia 14. I és clar, el dimecres 11 d'agost no podeu faltar a l'aplec de Santa Susanna, amb el popular dinar i música en directe. No us oblideu de recollir els tiquets a l'Ajuntament o al punt d'informació. Jo també hi aniré, i recordeu-vos que les castanyes no es mengen a l'estiu, no es mengen, no! De moment, això és tot per avui. Ja teniu l'agenda plena. Bones festes! Ens podeu trobar a les 24 hores a higienihierrero.cat. Us mantindrem informats.